que vaig començar l'any passat. La historiadora Carlota Jiménez presenta el llibre L'Ateneu Hortenc, el Foment Hortenc i els Lluïsos d'Horta, Instrucció, Esbargiment i Cultura. Hi trobem curiositats relacionades amb la guerra o els orígens d'aquestes 3 entitats centenàries. Tots van sorgir on ara hi ha la plaça Santes Creus, que abans era la plaça principal, la plaça Major, i a partir d'allà va haver un moment que amb el desplaçament del centre econòmic i cultural d'Horta més cap a la plaça Eivissa, ja van venir a les seus on continuen sent-hi. Van sorgir al segle XIX, quan no hi havia equipaments públics. L'administració no es cuidava d'una sèrie d'aspectes, sobretot per a la gent obrera, com és la instrucció, l'ensenyament als nens i fins i tot adults, aspectes lúdics, aspectes culturals, de corals, de teatre. El teatre és, de fet, el tret comú distintiu i potser l'activitat més destacada dels antics ateneus d'Horta. D'aquí han sorgit gent que després ha saltat a l'esfera professional, com el conegudíssim Lluís Omar i molts d'altres. L'objectiu de l'obra és donar a conèixer aquestes entitats històriques clau en la configuració de la vida social i cultural d'Horta i que encara segueixen obertes al barri tot i els canvis que ha experimentat el sector de l'oci al llarg dels anys.